Senyora consellera, quina és la situació actual de l'Orquestra de la Comunitat Valenciana, titular del Palau de les Arts? Gràcies, senyor Panyella. Honorable consellera. Moltes gràcies, senyor president. Senyor Panyella, en l'actualitat l'Orquestra de la Comunitat Valenciana compta amb una plantilla estable de 52 professionals en situació contractual indefinits, 14 músics amb caràcter temporal i 4 en situació d'excedència amb reserva de lloc, en total 70 membres. Per a 2015, el pressupost de l'orquestra ascendeix a 4,7 milions d'euros, desglossats en salaris i sous 3,6 i seguretat social 1 milió d'euros. El cost que representa la despesa sobre de l'orquestra de la Comunitat Valenciana sobre el total de la massa salarial per al 2015 és d'un 37,26% i un 21,89% sobre el total del pressupost de 2015 de la Fundació. Actualment, com vostè sap, s'encontra vacant la plaça de director d'orquestra i tal i com ha expressat el nou director artístic del Palau, s'ha donat un plaç fins al mes de juny per a cobrir aquest lloc. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera. Senyor Panyella. De la contestació ja es desprèn la situació actual de l'Orquestra del Palau de les Arts i, lògicament, conseqüència de la nefasta gestió que el Partit Popular té en matèria de cultura i particularment dins del Palau de les Arts. Ha reconegut que tenim un poquet més del 50% dels músics que tenia previst. Aquesta orquestra, quan va néixer, tenia que tindre 91 músics, se va rebaixar a 75, en aquest moment hi ha 52, i això és el que estava dient, i això és la situació en què està l'orquestra. Realment no només l'orquestra, sinó tot el que va al voltant del Palau de les Arts ha produït una seqüència, tota una seqüència de disbarats contínua. Recordem que primer apareixen uns problemes, se trenca la plataforma escènica, hi ha inundacions, se cau el trencadís, vull dir, en el Palau de les Arts ha passat de tot, uns problemes purament conjunturals, però que ara s'agreugen molt més. És una enquesta internacional i, per tant, l'impacte del que és la detenció de la seva intendent, Helga Schmidt, té també un impacte internacional, aquesta detenció per les possibles irregularitats en la gestió al capdavant del Palau, i afecta greument a la imatge de l'orquestra i la seva projecció internacional, com jo dia. Dient des de l'entorn del Palau de les Arts, vostè diu, està vacant la plaça de director, se diu, contesta allí, cap figura voldrà vindre en aquest moment, se dia, no ho dic jo, ho dient des de l'entorn, perquè realment per aquesta mala imatge que vostès han guanyat. Han guanyat per què? Doncs perquè el senyor Fabra parla molt de la línia roja, però la línia roja no ha fet molts cas, recordaran la Comissió d'Educació, la qual ja portarem allí, i Compromís va demanar responsabilitats per les prerrogatives tan salarials que tenia aquesta senyora, com per el seu excés de despesa en tots els seus desplaçaments, en aquesta limusina que tenia el seu, com moltes altres, i no haver una contestació, vostè la va mantindre. Ara se diu que ha sigut, el mateix president diu que ha sigut excessiu el que s'ha fet amb ella, però la tira al carrer perquè realment no es pot mantindre. Primera fase. Segona fase, la pregunta, què van a fer en l'orquestra? Com la van a finançar? Vostè ha dit el pressupost, 4,7 milions d'euros. Bé, què van a fer a tindre un finançament d'acord amb el que tenen altres institucions similars de l'Estat? Quan rebrà? Sap quan rebrà aquest any del Ministeri? 423.000 euros. Quan rebrà la Maestrança de Sevilla? 1,62 milions. I el Liceu de Barcelona? 7,75 milions. I el Teatre Real de Madrid? 8,78 milions. Pensen fer alguna cosa? El govern més conformista de la història, que s'ha oblidat aquelles reivindicacions que quan estava Zapatero feia contínuament a Madrid, a on està aquesta reivindicació? No només això, parlem també de l'orquestra, una orquestra amb aquesta qualitat internacional que volien assolir en el seu moment i que van portar els músics precisament per aquesta qualitat que vostès volien fer, no es pot mantindre en aquest 50% de músics i que no són capaços, no per ells, per la qualitat, sinó no són suficients per fer cap actuació, sinó tenen que anar totes les actuacions en base a reforços. Què van a fer per evitar això? S'estan anant, vostè ho ha dit, 4 en excedència, 4 que se'n van a altres països i guarden la plaça per si a casa això té visos de tornar un dia a tindre un projecte com el que tenia. Què ha passat en el Centre de Perfeccionament d'Estudis Orquestrals que se contemplava en el projecte inicial? Comunicació, publicitat, coordinació en altres. Què li mereix a vostè el succés que va passar que el mateix dia
en la Orquesta del Palau de les Arts y la del Palau de la Música se estrenara a la mateix dia, a la mateixa hora, la mateixa obra, competint entre elles o posant una orella que estan propers a cada un d'ells per veure quina és la millor. Per què es programa tan precipitadament? Li ho pregunto molt clar, perquè és una queixa que hi ha des del propi Palau. Vostès, sabent, té que saber-lo, vostè, expert en cultura, que les programacions altres d'espectacles d'òpera, això se fan en una previsió de 2 o 3 anys. Així se fa en mesos. Se fa en mesos, però resulta que quan se fa i se vol portar, se tenen que trencar els compromisos que els artistes que tenen que vindre i tenen que pagar les indemnitzacions. Parle de fets. No me mira ni sa cara. S'entera perfectament. A vegades posa cara de no enterar-se, però ho sap perfectament. Quan no li interessa, posa sa cara. Però ho sap perfectament. Que ho s'han pagat en excés per la falta de previsió. La pregunta, era responsabilitat de l'intendent o era responsabilitat seva per no transmetre, per la inseguretat que feia al no transmetre-li els diners? Tres preguntes. Tres preguntes, consellera. Primera, en relació a la situació de la imatge i la detenció de l'intendent. Segona, què va fer en l'orquestra? Què va fer? Va millorar o va quedar? I tercera, què van a fer en aquesta reivindicació per a obtindre un finançament d'acord amb altres orquestres similars que tenim al llarg de l'Estat? Gràcies, senyor Panyella. Honorable consellera. Senyor Panyella, contestar-li una pregunta últimament a vostè, jo ha de prendre una biodramina, perquè me veu a vostè, en sèrio, va parlar vostè de la gestió en matèria de cultura, de la intendent del Palau, del finançament, del trencadís, de la maestranza, del Liceo, del Real, del Palau de la Música de València, de la programació, de l'orquestra... Mire, és una biodramina me tinc que prendre per contestar-li a vostè. Senyor Panyella, punt primer, si vostè creu tant en la cultura... Què feia vostè que no estava este matí o algun representant, ja no sé si del bloc, de l'extint bloc o de Compromís, que ja no ho sé, però què feia que no n'hi havia ningú en el 30 aniversari de la Biblioteca Valenciana? Si tant vostès creuen en la cultura, què passa quan celebra una de les majors institucions culturals el seu aniversari i no està ni el senyor Ximo Puig, que esta setmana anava de Dalí de la cultura, ni estaven vostès ni uns, ni altres, ni els del mig, no estava ningú. Per tant, els ha tirat a vostè en falta. Això per lo del tema de la programació i total de la política, de la nefasta política cultural del Partit Popular. Lo nefasta és parlar de boquilla i no fer res. Perquè, mire, vostès, i quan dic vostè dic ni l'extint bloc, ni Compromís, ni Iniciativa del Poble, ni el Partit Socialista, ni ningú de vostès, ni Podemos, ni Esquerra Unida... Ningú va crear l'orquestra de la Comunitat Valenciana. Vostès no intenten ficar-se xapetes ni medalletes. Ningú la va crear, la va crear el Partit Popular. Saben quants músics? 185. Anem a fer una cosa. I com vostè m'ha fet una pregunta Panyella, tan desordenada de Déu, i ha volgut disparar a l'aire a tots els coloms que volaven, no s'ha donat compte que li he dit que n'hi ha 70 músics, que no 50 sume, senyor Panyella, 70... que no 50, li he dit 52 professionals indefinits, 14 en caràcter temporal i 4 en excedència, sume en total 70, no 50. Per tant, mire, si vostè me vol preguntar per l'intendent del Palau, pregunten per l'intendent del Palau, però si el que vol saber de veres és l'orquestra de la Comunitat Valenciana, li ho ha dit. Avui en dia, constituïs el 37,26% de la massa salarial, el 21,6% del patronat. Tenim 4,7 milions dirigits a aquesta orquestra. És una de les millors orquestres del món. Diguen vostès el que diguen. I parlen del trencadís, de la intendent, del que passava per ahí o dels pardalets que volen. De la millor orquestra internacional. I vostès no van anar ara a degradar ni a denigrar la imatge d'una de les millors orquestres del món. Se posen com se posen. Així que, senyor Panyella, primer, un poc de respecte per als músics de l'orquestra, per el treball dels músics de l'orquestra, de 74 que tenen excedència en caràcter temporal, vostè això considera que és se'n van tindre 70 dels millors músics del món en el Palau de les Arts i vostè té la vergonya de dir que se'n van? No té vergonya, senyor Panyella, vostè mai ha defensat aquesta orquestra, en la vida ha defensat l'orquestra. Ve ara si a vostè a què?
a fer mèrits davant de la senyora Oltra, però si la senyora Oltra no pensa complir ni un dels compromisos en el bloc. O sigui, li haig promès a vostè el que li haig promès, és experta en prometre el que no complís. Què ve a fer mèrits davant de qui, senyor Panyella? Mire, fets i no parauletes i ningú exercici d'autobombo no siga cosa... Senyora Mollà, senyora Mollà, per amor de Déu, senyora Mollà, senyora Mollà. Mollà, jo el que sí que sé és que vostès, el primer que han fet i el que sí que han demostrat és que en qualsevol que s'agrupen i que s'alien li peguen una patada en el cul només et giren. Gràcies.